està dintre. Tenia un camper per allí. Hi havia un pancal darrere de la casa que a mi, clar, entonces anava alguna volta, tenia jo, pues, 6 anys, clar. 5, 6, 7 anys, clar. I el bancal aquell me pareixia a mi enorme. Hi havia unes figueres i a mi me pareixia que estaven a un quilòmetre. A mi estaven a 40 o 50 anys. I allí passaven els fardatxos, corrent a una velocitat increïble. I era, bueno, jo... Y de repente me van a echar ahí un día. Me van a sacar ahí una coí. Quina era la força, la que volia morir-se o la que volia viure? Com? La fortalea de cap persona. Quina era la què? Quina era la força? La que volia morir-se o la que volia viure? Pues segons se vive.